A Parc a Taula som territori. Som gastronomia. Som salut. T'apropem a la gastronomia que es fa a la xarxa de parcs naturals de la Diputació de Barcelona. Aliments produïts en espais de gran valor natural, cultural i paisatgístic. Parcellers, productors i elaboradors que contribueixen a la viabilitat econòmica, social i ambiental del nostre territori. Perquè els tastis en establiments i restaurants vinculats als parcs de la província de Barcelona. Gaudint dels aliments del Parc a Taula i de les activitats i experiències que t'oferim, tu també contribueixes a la conservació dels nostres parcs. Parc a Taula. Aliments que cuiden el territori i la salut de les persones.